Benchmarking. El output del benchmarking és el competitive grid, o sigui, la rejilla de la competència. Això és molt fàcil i no fa falta ni una plantilla. Això amb un Excel es fica el teu nom d'equip o el teu producte i competidor 1, 2, 3, 4. ¿Vale? Es ficarà el nom de cada competidors. Ara veurem com ens trobem. I aquí les principals fortaleses del nostre producte. Pues el nostre producte té aquestes fortaleses. ¿Vale? Anem a veure la competència, si les té, on té unes altres. Aquí al final ficarem altres de notes. Això és una ponderació. O sigui, per exemple, el tamany de la meva empresa és una fortalesa per mi. Llavors, el que faré aquí, que ficaré una ponderació de 100, un número 100. I llavors estudiaré la competència. Hòstia, he trobat algun que fa el mateix. I de mida és el doble que jo, llavors és 200. No passa res, és un número, és una ponderació. ¿Vale? Hem de començar a escriure números ràpid, no passa res. Hi ha una altra empresa que és el triple de la meva, doncs 300. Hi ha una altra competència que és la meitat de la meva, doncs 50. ¿Vale? És una ponderació. I al final aquí veurem amb les nostres features, les nostres característiques, versus la competència, com estem situats nosaltres en el mercat. ¿Vale? És la regia de competitivitat.